Partim de la base que, al meu entendre, els museus d'història, com el de Sant Feliu, han de ser una eina que permeti al visitant reflexionar sobre les experiències del passat i extreure conclusions que serveixin per millorar el futur, aplicant-hi les experiències d'èxit i, en canvi, evitant reproduir els errors del passat. Per altra banda, soc un apassionat del culte de la memòria per les dues vessants. Primer, com a homenatge i com a agraïment a les generacions que ens han precedit, i segon, per la gran quantitat d'aprenentatges que en podem extreure. Per això, quan el Museu de Sant Feliu em va invitar a formar part com a voluntari del projecte Temps de Guerra, em vaig sentir honorat. Em vaig sentir honorat perquè se'm permetia contribuir aportant els meus coneixements sobre els camps de concentració i d'extermini nazis en els nois i les noies dels instituts de Sant Feliu i de la Vall d'Aro. D'aquesta manera, això era com un regal per mi perquè em deixava participar humilment en la formació d'aquests joves en uns valors com ara la tolerància, com ara el respecte, com ara la convivència amb els diferents i com ara sobretot la pau, que són uns valors que hauríem de preservar costés el que costés i en canvi dissortadament sembla que cotitzen a la baixa i que actualment s'estan perdent. No em deixarà de sorprendre mai les mirades d'aquests joves durant les xerrades davant unes xifres monstruoses de l'horror que suposo que ells no haguessin pogut imaginar mai que això pogués haver esdevingut en la nostra civilitzada Europa fa només 80 anys. Aquestes mirades i els comentaris que me fan a posteriori després de les xerrades em confirmen que la feina dels que han impulsat el projecte i, entre ells, el museu, és una feina molt ben feta, que tindrà profit i a mi me reafirmen que les hores que he restat a la família o que he restat al lleure o als hobbies per preparar, per documentar totes aquestes xerrades han estat també molt ben empleades. He començat parlant de la reflexió i us acabaré aportant-ne dues de reflexions. Una és del filòsof nord-americà George Santayana, que va dir que aquells que obliden els errors de la història estan condemnats a repetir-los. I la segona és molt més propera, és d'un amic meu, que és alemany d'origen i francès d'adopció. El senyor va viure en primera persona, quan era un nen, els bombardejos a la seva ciutat i la repressió que va haver de sofrir la seva mare, que va haver de patir la seva mare, per haver ajudat simplement donant-los menjar a una família de jueus. Aquest senyor ens alerta a tots que no, si creiem que Europa estava immunitzada contra aquestes malalties totalitàries, excloents, xenòfobes, que van desencadenar la Segona Guerra Mundial, ens estàvem equivocant. El mal persisteix, el mal dura, està latent, però no està acabat. Per tant, hem d'abocar tots els nostres esforços en preservar viva la memòria del passat i en transferir-la a les generacions que venen. És quasi una obligació que tenim per compensar el desastre del món que els estem deixant.